Gina Argemí és una artista amb un llarg recorregut creatiu. Sovint ho ha fet amb diversos pseudònims, com ara Minsky o Gina K, però no només ha gravat discos, sinó que al llarg de la seva carrera també ha editat llibres. Ara acaba de publicar un nou EP, titulat Troia, que d'alguna manera tanca una trilogia. Hola, amics i amigues, sóc la Gina Argemí i us parlo des de Troia, el camp de batalla que dona nom al meu tercer EP. A Troia canto la lluita que pateixen els idealistes, els amants impossibles i els artistes impossibles, que en certa manera han declarat la guerra a la realitat. A Troia guanya l'amor, no sense patiment, però sí, guanya el renaixement, la creació, la llum i la vida. Aquest treball d'autor que us presento tanca la trilogia de tres EPs, Roig, Sutra i Troia. Tots tres comparteixen un so que es mou entre el rock americà alternatiu amb bateries i distorsions properes al grunge i algunes cançons de pop rock d'influència post-punk dels anys 80. Troia, el meu tercer EP, té un so especialment èpic, gran i energètic, d'acord amb el coratge que ens demanen els temps difícils que estem vivint. Espero que us agradi. Salut i música.